Avui parlem de còmics. Hola i benvinguts a un altre vídeo de llibres del Lledegont. Jo soc Rosel i així parlem de literatura de fantasia i ciència-ficció. Primer de tot, bon any! Ja tornem a estar així, un any més al canal. I, bueno, quan ja ho vist, venia a parlar, sí, de còmics. Venia a parlar de còmics, de manga, i tinc moltes ganetes. Com ja sabeu, en les entregues de còmics de Lledegont, fem un poc el repàs d'aquells còmics, novel·les gràfiques, mangas, com vulgueu dir, que he llegit en els últims mesos. A més, avui vinc acompanyada de una de les meves camises preferides, acabo de comprar de fa no res, és de One Piece. És un spoiler, soc un spoiler, no m'ha canviat, soc feliç. I aprofito per a dir que estic farta de que totes les línies de roba que fan roba de col·laboracions friquis per a home. Pues mira, carinyo, les dones també són friquis. Ja està bé, és que no us vull imaginar la ràbia que van fer, què farà? 2 mesos? No fa ni 2 mesos, en desembre. Entrar a Polame a la meva parella, que anàvem a buscar-se jo en suadora, i tenia una col·lecció de suadores de One Piece xulíssimes, però només està per a home. Va de dona i no res. No res. Com a molt fan Disney, i a Disney i que dius, bueno, mare, una puta merda. No, Disney, campanilla, Blancanieves pesada. Que també són friquis, vedeu? Que també volen una molt roba friqui. Que tampoc us han de veure, perquè és que vos veureu que el 90% de les meves camisetes friquis són d'home. I les que no, són unisex. Perquè dona no n'hi ha. És que a més, me fica de molt mala llei, perquè després quan els fan, finalment que fan col·laboració per home per dona, vas a les de dona i són o de colors pastels, que dius, xico, potser no vull anar de roseta pastel, igual no vull anar d'un color blau cel, xico, igual no, saps? O de brotes femenins, pues igual no vull portar jo a mi o a Robin així, vull portar a ell, vull portar a Doro, pues no puc, perquè no ho fan. Ja està. Perdoneu, ja està, ja m'he esfogat. Total, que venim a parlar de còmics. Normalment des de seccions comencem parlant sempre de Marvel, però avui no, anem a canviar i comencem a parlar d'un altre autor. En aquest cas, d'un autor que estima molt al canal, que és Ricard F. I és la segona part de No Sea. Jo se m'ho vaig comprar en la setmana del llibre en català, va ser la meva compra la setmana del llibre en català. És mentira, em vaig comprar també Solaris, perquè el vaig veure i no vaig dir que no. I em vaig comprar més d'un llibre. Però bueno, estem parlant de Ricard F. De Ricard F ja n'hem parlat, tant de la primera part, diria que el vídeo anterior de còmics, de Lledegont, com a Les màquines del caos de Ricard F, que és una epopeia, però aconseguim el firmar. Anda, pues és la top part, perdoneu. Com us dic, aquesta és la segona part, es diu O l'Avatar. Em va agradar moltíssim perquè coneixem més sobre Tari, però també coneixem un poc més sobre Tika. Comencem a conèixer més este món que tenim així, este món distòpic, m'està agradant molt. Tenim moltes incògnites realment d'esta Tika, però on va? Rencor, què és Rencor? Vull saber-ho ja, per favor. És que de veres, té moltes incògnites, té coses molt interessants, este món és molt interessant, molt guai. Vegem una mescla, perquè no diria que és cyberpunk, però sí que vegem elements del cyberpunk a dins, i m'està agradant molt, de veres. El guió, la història, la il·lustració, el dibuix, magnífic. Tinc moltes ganes ja de la tercera part. No Sea, de Ricard F. El teniu en català, editat per Més Llibres, en castellà diria que està per a Sonave, i si no m'ho dic que també està en francès. L'editorial en francès ja no sé ni quina és, disculpem, ho apuntaré per així. Ara passem a parlar de mangues. Jo diria que en aquest canal ja ho hem parlat, perquè ja fa uns que em vaig dir els primers tomos, que un dels llibres que m'he seguit és seguir amb la saga de Liz Bruce de One Piece. One Piece és una història, o no és un manga, també és un anime. L'anime sí que ens va arribar fa molts anys en català, de fet estan reemitint-lo al Super 3, però el manga en català no s'havia arribat mai. I és que, mentre que sí que en els últims anys hem vist una proliferació, finalment, un augment de pel·lícules, sèries doblades i subtitulades al català, en el món de les novel·les gràfiques o dels mangues està costant bastant més. Per tant, se me fa molta il·lusió veure que finalment els editorials estan apostant per traduir tant clàssics, que encara estan en publicació, com còmics nous al català. En aquest cas és One Piece, com us estic dient, la història principal, editada per Planeta Còmics, però també Norma Editorial està publicant també molts còmics, com us dic, tant clàssics com nous, al català. En puc parlar un poc més després, però de moment amb One Piece. One Piece, jo m'he llegit el manga, sempre he vist l'anime, però bueno, vaig aprofitar l'excusa, i ara sí vaig fer un poc d'autobombo, i és que, per si no sabeu, van fer un live action Netflix, que teniu els títols en català traduïts per... I va ser una excusa com qualsevol altra per a començar a comprar-me els còmics que estan traient ara, com dic, en català.
De moment la idea és començar només la East Blue Saga, que és la primera part, fins que entra en la Grand Line, que per a qui no viu One Piece, pues, direu no sé què estàs parlant, però bé. La traducció m'agrada molt, evidentment la història m'agrada molt, els dibuixos m'agraden molt, perquè són els d'Ichiro Oda. El sistema amb el baratie, no, i és quan arriben a l'illa de Nami, quina plorera, per favor, m'encanta, és que no està dins dels meus sagues preferides de Saga de Arlong, però em va agradar moltíssim també, evidentment és la primera gran lluita que hi ha a l'anime a la història, em porta molta nostàlgia perquè a mi One Piece és... No vaig al dia però li tinc molt de carinyet, li tinc com molta estima a aquesta història i no m'agrada molt i sobretot m'agrada això poder llegir-la en català, perquè per a mi els personatges o parlen japonès o parlen català, no parlen castellà, ho sé molt, és que no. I això, estic molt contenta de que se n'estiga portant ja aquestes coses en català. En contraposició, i també parlant de One Piece, això no ho tenim en català, i és que van publicar una sèrie de novel·les, en este cas, novel·les d'històries, en este cas en 2 volums de Porcas the Ace. Per als que em coneguen ja sabeu el meu personatge preferit de One Piece, qui és Porcas the Ace. If you know, you know. Llavors jo com vaig saber que Planeta Còmic anava a traduir al castellà, com dir, el català no està, la seva història, com quan va fer a la mar, els seus pirates i com va acabar a la tripulació de Barba Blanca, jo vaig dir, you have to be mine, jo t'he de comprar, jo necessito saber més d'ells. Em va agradar moltíssim la història, evidentment també vaig plorar moltíssim. A més, a cadascun dels volums, al final hi ha una historieta d'un personatge diferent. D'una banda està de Zoro, que és la batalla contra Whis de Falcó al Baratie, i l'altra és l'altra de Nami contra la xica rosa del CP9. Tot això que ve, perquè estos còmics no estan dibuixats per Ichiro Oda, joder. Tot això que ve, perquè estos 2 còmics no estan dibuixats per Ichiro Oda, sinó per un altre mangaka que es diu Boichi. I segons expliquen, bàsicament, perquè en algunes entrevistes, o crec que en entrevistes preguntes i respostes, Ichiro Oda va dir que li agradaria molt veure dibuixats en estil de Boichi, perquè es dieix a Zoro i a Nami. I entonces és com va néixer aquesta col·laboració de la història de perquè es dieix, dibuixada per Boichi en aquest cas. Pel que he vist és que és basat en una novel·la, no ho sé, jo vaig dir, what are you talking about? Ni una novel·la d'ells, jo vull llegir la novel·la, per favor que algú me la traduïsca per llegir-la, que... ¿Te llegís una novel·la sobre ells? Pues chicos, sí, m'he llegit fanfictions que no vaig llegir una novel·la oficial, vull dir... Jo per ells, el que siga, chico. Però com dic, una llàstima, pues que no mos ha arribat en català, de moment pues només tenim la història principal i a poc, perquè portem anys de retras en aquest sentit, però bueno, què li farem? Ara parlarem d'un altre manga que no s'ha editat, sinó s'ha reeditat en català, i és Sakura, Cazadora de Cartes. Sakura, Cazadora de Cartes lleva l'anime en català Super 3, però també el manga publicat per l'editorial Gleant. El que passa és que no s'hi va quebrar, l'editorial ho va tancar. La qüestió és que les edicions en català estan descatalogadíssimes. Jo les tinc, tinc la majoria dels seus volums, els volia tots. El que passa és que els últims estan per 100 euros cadascun. Espero un dia poder trobar ja acabar la col·lecció, perquè, com ja us podeu imaginar, no és la mateixa edició. Però bueno, la sort que tenim és que Norma Editorial ha decidit reeditar el manga de Sakura en català, aquesta història que també és molt boniqueta. Suposo que amb la intenció després seguir amb la Clear Card, que és com la segona temporada, entre cometes, de Sakura, que sí que també ha tingut doblada al català, va doblar al Super 3 este any passat, si no m'equivoco. Sakura és el meu anime de la infantesa, el meu anime de la infància, tinc molta estima, vull moltíssim, o sigui, al meu gat li diuen Quero, que és el personatge d'ací, Quero, doncs jo tinc un Quero. Tinc un Quero en la vida real. Que sí, Quero? Quero veros? Guardià. Les cartes de clau. Tu també dones molt. Fas moltes becainetes. I menges molt, com Quero. Pues ja està. Com us anava dient, jo soc molt fan de Sakura. És cert, no ho mentirem, Sakura té moltes red flags que dius, japonesos, please not. El fet de que la mare Sakura se casarà amb son pare quan ella tenia 16 anys i son pare era professor d'universitat amb 25, no mola. N'hi ha una relació molt estranya que encara no ha arribat al manga entre una alumna de primària i el seu professor. N'hi ha moltes coses que no, és cert. No anem a negar-ho, no anem a defendre-ho, no anem a intentar dissimular-ho. N'hi ha moltes coses molt xungues en Sakura. Però me l'estime molt, a l'anime es vam avisar, jo xicoteta això no ho veia, realment no ho veia en sentit, i llavors és que me vull molt, i tinc ganes de fer la col·lecció, perquè jo, sincerament, la meva intenció en la meva vida era fer una col·lecció de 2 mangues, Sakura i Fullmetal Alchemist.
One Piece ha sigut sorpresa. Però bueno, molt contenta de que no m'hagi apostat per reeditar també aquests llibres que aquests mangas que ens agraden en català, i esperem continuar ampliant el catàleg de mangas en català. L'últim manga al qual parlarem avui és una història. Jo vaig anar un bon dia al mercat Sant Antoni i jo tenia molt clar, jo deia, Roser, no vas a comprar-te còmics, no vas a comprar-te llibres, no vas a comprar res, perquè tens molt pendents, per què tens molt pendents? I doncs vaig arribar a una paleta i vaig veure això, el Mojigato. I no només vaig veure això, vaig veure que regalaven punts de llibre. És que, vull dir, jo vaig veure això i em pixava de risa. Este pobre gat resignat. O sigui, és un pobre gat resignat. I jo, és que em pixava, és que no podia, vaig dir, l'he de comprar. L'he de comprar, no em quedava altra. No em quedava altra. Que diràs, bueno, sí, és d'excusa, però... I els altres llibres que vas comprar, què? Jo li tinc la culpa als Gigamés. Perquè a mi Gigamés perquè m'ensenya un carmil d'elefant per 3 euros i una garra salamandres per 7. Gigamés, no fiques paradeta en Sant Antoni, perquè és que entonces jo no puc evitar fregar-ho. El Mojigato, divertidíssim. Jo em tornava en tren, en metro, cap a casa i m'estava pixant de risa. No vos veure castellà o català perquè per la lletra que té és que no té lletra. Són tot tires així còmiques, sketches. Quin gat més divertit, per favor. Adorable. Quina risa. Vull tots els còmics que traguen. Senyor Yusuke Sakamoto, gràcies per tant. De veres. Molt agraïda d'este còmic, d'este manga. Ara sí, passem a l'última part ja, anem a parlar de Marvel. Bueno, Marvel català ja sabeu on està. Van dir que publicarien un còmic de Spider-Man al setembre. Jo no l'he arribat a veure en cap lloc. Mira, Panini... Mira, dona igual. No n'he parlat més. És Soldat d'Hivern. Un dels còmics que m'he llegit. Què diràs? Roser, aquest és el còmic que sempre recomanes m'agrada haver-te llegit? Pues no, encara no el tinc aquell. És un altre Soldat d'Hivern. Bueno, no, és un altre Soldat d'Hivern. O sigui, ha sigut spoilers, ja us avise, però si recordeu, a l'última entrega de còmics de l'Illa de Gont vam parlar del juí del Capità Amèrica, que és en el que jutgen a Bucky per subscriure quan va ser Soldat d'Hivern. Entre aquell final i este jo crec que hi ha uns còmics que falten, perquè aquell acaba en que just quan els Estats Units exoneren apareixen els russos i li diuen, bueno, ara a Rússia que ja t'han jutjat i ha sigut culpable. En canvi, sí, està tot bé. S'ha solucionat allò, però no sé com se solucionarà allò, però bueno, s'ha solucionat. El que passa és que després d'aquella experiència Bucky decideix deixar de banda ser Capità Amèrica, perquè de fet Steve Rogers ja torna, diu, tu torna a ser tu, que jo tinc que solucionar perquè n'hi ha moltes coses de quan vaig ser Soldat d'Hivern que no he solucionat. Això continua sent ahí, tinc que tancar-ho. I no tenim una trama que va evolucionant d'una vegada tenim un roïna, que quan finalment descobreixen que està fent, descobreixen que està buscant els codis d'activació d'uns soldats que van entrenar ell mateixa, Bucky, de manera forma que eren una espècie d'altres soldats d'hivern, també que tenen el cap rentat i que tenien també dels codis d'activació per a obrir cegament les coses que els donaven. I aquesta història la passa amb la seva núvia, la seva parella, la seva xicota, que és la Viuda Negra. Natasha Romanoff. M'encanten, o sigui, m'encanten, fantàstics, meravellosos, que bonicos són, per favor. Jo soc feliç de veure Bucky feliç. Acaba el còmic feliç? No, el còmic acaba fatal. Trist, mal. No esperava aquell final, em va trencar el coret. Vull saber com continua? Sí. Em fa por seguir? Sí. Per què? Pues perquè este és l'últim còmic que va fer Ed Brubaker, que és qui va recuperar de fet a Bucky, al Soldat d'Hivern. I llavors, clar, no sé si a mi les seues m'agradaran o no. De moment almenys em queda encara la primera de Soldat d'Hivern. Algun dia me'l compraré i el llegiré. Però de moment este m'agrada molt els personatges, m'agraden molt els dibuixos i m'agraden molt les històries. I l'últim còmic del que anem a parlar és Capitana Carter. Ja sabeu que en este canal estimem la Capitana Carter, Peggy Carter, la volem molt, sí. Anem a parlar un poc de personatges, com ha aparegut aquests personatges còmics? Perquè mentre que Soldat d'Hivern, Bucky sí que eren més clàssics i ja s'havia parlat bastant d'ell, ha sigut semiprotagonista, no era l'acompanyant de Capità Amèrica. On apareix Peggy Carter?
Per què tinc jo entens, no? Els còmics sí que es parlen de Peggy Carter, havia sigut un amor de Steve Rogers en la Guerra Mundial a França si no vaig errada, i més tard ella acaba amb Sharon Carter, que és l'agent 13, que no sé, la neboda o la neta de Peggy Carter. Però no tenia gaire més importància ella com a personatge, o almenys fins al moment tenia més importància. Com va cobrar importància? Amb la pel·lícula, amb Capità Amèrica, Primer Venjador, interpretada per Hayley Atwell. M'encantava, o sigui, em va encantar. Jo, el Steve i la Peggy de les pel·lícules, per a mi, són el millor que n'hi ha. Jo aquell final d'Endgame, gràcies per tant germans Russo, perquè és que plore sempre, o sigui, me'ls vull moltíssim, s'ho mereixien tot. I a més, després d'aquella pel·lícula van treure la sèrie, és que jo crec que això ho he parlat en algun moment, que era la sèrie d'Agent Carter. Era una sèrie magnífica, era una sèrie xulíssima, i me la van cancel·lar, però van deixar Agents de S.H.I.E.L.D. Per què van deixar Agents de S.H.I.E.L.D.? Ningú ho sap. Agent Carter, bàsicament, el que narrava era les peripècies de Carter després de tornar de la Segona Guerra Mundial, i tenia pinta que anava a explicar com és acabar creant S.H.I.E.L.D. juntament amb Howard Stark i poc més. Però no va arribar a passar mai, com us dic, perquè la van cancel·lar. Però, clar, jo crec que això ja va crear una base fan interessant sobre la Peggy Carter. És que jo fans això, forever, sempre. Llavors, l'any passat, al Disney Plus, van treure la sèrie de What If, que passaria així. No estic segura si està basada en còmics, potser sí, en còmics anticonclusius. El primer capítol es deia què passaria si Peggy Carter rebés el sèrum del supersoldat. És a dir, és la història de que Steve Rogers no acaba convertint en supersoldat, sinó que es converteix Peggy Carter, una dona, i passa a ser la Capitana Carter. El capítol m'encanta, els meus preferits, em va agradar moltíssim. I llavors sí que a partir d'ací jo crec que guanya molta més importància que Capitana Carter i van acabar publicant un còmic, en aquest cas de quan ella es desperta anys després, perquè també acaba com la tenia que es congela allà baix i tot més. Llavors tenim Capitana Carter, la mujer fuera del tiempo. M'encanta perquè és una banda de paral·lelismes amb la història de Steve, però al mateix temps no, perquè ella en aquest cas, clar, ella és britànica, llavors és el govern britànic qui la recluta, quan la desperten va cap allà. És una història que el que m'agrada és que fa una crítica, no és una crítica de ses directes i enormes, perquè, bueno, és un còmic, però sí que se'ns planteja o intenta plantejar certes converses, com ara és la crítica contra l'imperialisme, en aquest cas britànic, també se'ns critica, per exemple, el tractament de les persones immigrants, de racisme. Com dic, no és un còmic que tracta d'això, però sí que obre la conversa per part de Peggy Carter, quan la persona que ha d'arribar no tenia idea com va el món, moderna, i obre la conversa també amb altres personatges, i això m'agrada molt. Que evidentment d'ací no trobarem la gran crítica social, no, però és interessant que en aquests còmics comencen ja a parlar d'aquests temes, no? De, bueno, el govern, ja, però no anem a obeir cegament al govern, no? Això m'agrada. Peggy és fantàstica, és meravellosa, la majoria dels personatges que apareixen són dones i són també una fantasia. Tony Stark és el net de Howard Stark així i és pràcticament un cyborg, o sigui, l'únic que manté de ser humà és el seu cervell i la columna vertebral, el qual m'ha sorprès bastant, no sé si això venia d'alguna altra banda, si en algun altre còmic també és així o no. El Roin així m'està pixant de risa, no me l'esperava i va ser com... Què? Molt divertit, m'agrada molt, m'agrada la història, m'agrada Peggy Carter, tinc molt ganes de seguir la història d'aquest personatge, diria que és la primera part d'unes quantes, o sigui que espero que continuïn publicant-la perquè jo estaré comprant-lo. I, òbviament, si era en català, millor, però no, doncs mira, a fotre-mos, gràcies Panini per no res. I bueno, això són els còmics que m'he llegit fins ara. En tinc uns quants pendents, que tinc comprats, que tinc la llista, però que no m'ha temps de llegir, com per exemple acabar la saga de l'East Blue de One Piece. Cavaller Lluna encara el tenim així, el tinc així a la maleta, tinc 3 còmics més que encara no m'he llegit, estan ahí, acabarem la saga, acabarem Cavaller Lluna, segur que hem molt fans d'aquest senyor, però de moment, doncs ahí estan. I és també que molts de vosaltres no llegiu novel·la gràfica o mangues de còmics, però bueno, espero que us hagi agradat el vídeo, deixeu-me en comentaris si heu llegit aquests còmics, si heu llegit No sé, molt important, jo, sí, apologia de Ricard Refa. Quines novel·les gràfiques me recomanaríeu? Sandman és en stand-by. Llegir Watchmen va ser una feina èpica, m'ha costat molt. Llegirem Sandman, quan? No ho sé, llegirem, ahí està. Maus també és una altra que fa anys i pans que tinc pendent, també algun dia la llegirem, ho promet, quan? Ah, segura?
Però això està ahí. Jo ja us ho dic, per si algú vol comentar-ho, bueno, que sapeu, jo m'he avançat, jo us ho he dit, sí, jo m'ho llegiré, quan? No ho sé, però me'l vull llegir, de veres, tinc moltes ganes. Però això, deixeu-me en comentaris si sois d'estos còmics, si no, què llegir normalment de novel·la gràfica, si llegiu, si no. Ja sabeu que si vos agrada el vídeo, doneu-li m'agrada, subscriu-vos al canal i us veiem a la pròxima. Adéu!